Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a veure com s'agrupen els drets específics dels empleats públics en el Reial Decret Legislatiu 5/2015 o el que és el mateix LBEP. Tenim un primer grup, que és el grup de drets relacionats amb la carrera professional, amb la promoció interna, en el canvi de lloc de treball un cop ja entres dins de l'administració pública. Després tenim els drets retributius, que ens parla dels sous, ens parla del que cobreu, de què està format el sou, si hi ha pagues extraordinàries o no, i tots aquests detalls. Després tenim els drets relacionats amb la negociació col·lectiva. Recordem que la negociació col·lectiva és el dret que tenen els empleats públics de negociar les seves condicions de treball. Representants de l'administració pública per una altra, representants dels empleats públics per l'altra, es parla, es diu, demanen i al final arriben en uns convenis col·lectius. Per últim, l'últim grup, que aquest és el grup que vull que li presteu més atenció perquè hi ha més preguntes d'examen. Important és el grup que ens parla del treball, de la jornada de treball, dels permisos i de les vacances. Aquí dins hi ha moltes preguntes importants. Mireu bé, però consulteu els articles 47 i 48 del Reial Decret Legislatiu 5/2015 directament des de la llei. Per què? Directament des del BOE. Perquè com que hi ha tantíssimes actualitzacions, pot ser que si teniu la llei en PDF hi hagi hagut una actualització i no te'n donis compte. Per tant, tots els drets de jornada de treball, permisos, vacances, que està aquí doncs, tot el tema també de les excedències i tot això, mireu, si us plau, directament des del BOE. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.